Èxit de participació i seguidors aquest cap de setmana a la prova berguedana del Campionat d'Espanya de Trial, que ha canviat el tradicional recorregut a Olvan per les muntanyes de Sant Corneli, als municipis de Cercs, Fígols, Guardiola i Vallcebre. La prova presentava un cartell de luxe amb 110 inscrits i els principals pilots que opten el títol estatal, dominat des de fa un bon grapat d'anys per dos pilots catalans, Toni Bou i Adam Raga. La victòria final va ser pel de Piera, malgrat haver patit força en alguns trams del recorregut. Bueno, és un lloc molt xulo per fer trial, una carrera molt maca, ha quedat una mica fàcil, hem comès algun error al principi, hem patit una mica, però al final ens hem fet una victòria molt important de cara al campionat, hem fet uns punts molt bons. Alguns pilots van criticar el circuit de Sant Corneli considerant massa fàcils algun dels trams en comparació al circuit de Cal Rosal, una comparativa que es va voler puntualitzar des de l'organització, que va dissenyar el circuit de manera òptima tant per la competició com per l'accessibilitat dels seguidors. Lo curiós és que m'estàs dient que el millor del món va fallar. Llavors m'estranya que et diguin que és un trial menys difícil o menys treballat que el de la Colònia Rosal. No, et puc assegurar que és un nivell altíssim el que els meus companys del motoclub han marcat aquí. Un recorregut preciós i unes zones de molta dificultat, algunes d'elles. S'ha buscat un recorregut que els seguidors amb moto el poguessin fer bé i que a peu o amb els dos busos que hem posat llançadora del pàrquing per arribar a les zones, doncs el públic pogués veure'l i pogués gaudir una miqueta de la diferència de les zones, una tartera, a peu de riera, molts llocs diferents. La treballada victòria de Toni Bou, que després de les errades de dissabte va haver d'esforçar-se al màxim a la cursa de diumenge, el posa a tocar del campionat estatal. En té prou en sumar un punt més que el seu rival directe, Adam Raga, per proclamar-se campió d'Espanya. El trial de Sant Corneli va destacar la bona actuació del gironí Jeroni Fajardo a la cursa de dissabte, en la que va quedar segon darrere Toni Bou, uns punts que li van valer per assegurar-se el tercer lloc al podi final. El pilot d'Ulldecona, Adam Raga, va fer-se amb una magnífica segona posició després de refer-se dels problemes que el van afectar dissabte. La propera cursa del Campionat d'Espanya de l'especialitat tindrà com a escenari les muntanyes andorranes de Sant Julià de Lòria, el mes d'octubre. Si no hi ha cap imprevist, Toni Bou té tots els trumfos per proclamar-se novament campió estatal de trial.